Bona tarda. A veure, nosaltres som del... Primer presentant una mica, som del CSIRE CREAMAT, del CSIRE d'Àmbit de Matemàtiques. Som una unitat del Departament d'Ensenyament. El CSIRE és l'acrònim de Centre Específic de Suport a la Innovació i la Recerca Educativa. I la part de matemàtiques, som el CREAMAT, que teniu aquí el 50% de l'àmbit de matemàtiques. O sigui, som 4, teniu 2. D'acord? Però bueno, bàsicament això per situar això de ser CREAMAT una mica que vol dir. El CREAMAT també parlarem una mica al final, no? Molt bé, doncs a veure, parlem de materials manipulables. I una mica, si volem donar una mica de context, no? En quin entorn hauríem de treballar materials manipulables, perquè no es tracta de... Només pel sol fet que hi hagi materials no canvien gaire les coses, s'han de fer servir amb una certa intenció. Llavors, la primera cosa que volíem era mirar a veure com ens ajudaven els materials manipulables a desenvolupar la competència matemàtica. Val? I el que ens sembla que ajuda més a desenvolupar la competència matemàtica és, en primer lloc, primer, aconseguir que els nanos s'involucrin en la feina que fan. Si ells no agafen una actitud activa, si no aconseguim que s'impliquin en el seu aprenentatge, és igual el que fem que rellisca i no acaba de portar enlloc. Val? Llavors, això que és una cosa que generalment la dèiem com la darrera, a més, si els nens ho passen bé, si no els agrada, si els enganxa, millor, doncs ara, per les coses que es van sabent cada vegada més amb neurociència i tot plegat sobre l'aprenentatge, això passa en primer lloc de tot. Si no tenim aquesta premissa, per tant, hem de començar a anar pensant en maneres d'implicar els nanos. Els materials manipulables són una de les coses que els implica. L'altra cosa que hauríem de fer seria saber clarament què volem que aprenguin, perquè quan donem un material manipulable nosaltres hi hem de posar una intenció. L'hem de posar clarament, nosaltres l'hem de tenir clara, perquè llavors farem servir el material de manera més correcta i farem doncs, les preguntes que calen i conduirem, quan veiem que han arribat fins aquí, sabrem fer la pregunta perquè vagin una mica més enllà. Per tant, saber ben bé què hi volem treballar amb aquell material és també un altre punt important. El tercer seria gestionar l'activitat per aconseguir-ho. Quan tenim i clar el que volem aconseguir, hem de pensar de quina manera ho fem. Si els hi fem una proposta perquè comencin a indagar, si els hi diem, els hi donem així, diguéssim, en brut, que vagin per allà on vulguin, si els hi fem una pregunta que dirigeixi molt, si hem de saber com ho volem gestionar. I finalment, hem de fer un seguiment del que s'ha après. O sigui, quan acabem de fer una sessió en la que hem fet servir material manipulable, hem de poder... O no. Sí, si no el fem també. Però hauríem de poder comprovar quin progrés s'ha fet, en què hem avançat i on estem, i per tant, què és la propera cosa que hauríem de fer. Aquestes observacions que fèiem sobre la taula són generals, són exclusives del tema de material manipulable, que és el que ens centrarem avui. Però en tot cas, l'aspecte aquest de com aconseguir que s'involucri l'alumne, nosaltres apuntàvem 5 idees. Una era context, posar situacions contextualitzades en l'entorn proper, en l'entorn llunyà, en l'entorn cultural, en l'entorn social, amb més referents, potser una mica menys de referents, però que també a partir d'aquesta situació o context també s'aprèn sobre aquests referents. És a dir, però el tema de no donar, de proposar l'activitat sense context, sense situació, doncs fa que t'impliquis menys. El context pot ser matemàtic també, vull dir, hi ha situacions que les treballes purament des de la matemàtica, però també pot ser en un entorn diferent, amb on s'explicarem. Un altre dels aspectes que parlarem avui és el de la manipulació, el fet de tenir un material, de tocar, doncs també ajuda a involucrar-se. Hi ha algú que diu que s'aprèn per les mans. No? Un altre aspecte que pot ajudar a involucrar-se és el tema del moviment.
Si veieu, sota de cada imatge he posat uns enllaços, com que la presentació després us la passaran, no cal que prengueu nota. Aquests enllaços porten a pàgines web o a algun lloc on trobareu algun referent o algun exemple del que diem. Per exemple, aquest porta una web, un record si és anglès, americana o australiana, o anglosaxona en tot cas, que posa tot d'exemples d'activitats matemàtiques que es fan saltant, ballant, movent, diferents tipus de... Després, l'ús d'eines digitals. Això també ja sabeu que és una cosa que els enganxa, té valors independents de que ja els enganxin, tenen valors propis. Us hem posat un exemple, és el GeoGebra Prim. Jo no sé si coneixeu aquest programa del GeoGebra, és un programa de geometria dinàmica. Això vol dir que tu dibuixes un triangle però el pots deformar i si has dibuixat una perpendicular, quan deformes el triangle queda perpendicular, continua sent perpendicular i vas veient per on passa, pots jugar amb condicions. I n'existeix un programa secundari que es fa servir força, però que hi ha una versió per primària i fins i tot en algun lloc us direm on trobar activitats d'educació infantil fetes amb GeoGebra. Després hi ha molts applets. Al final també trobareu la presentació, us deixarem també tot un recull de llocs on anar-hi a trobar idees. I el joc, és un joc, o sigui, primària no hi ha joc, malament raïm. Secundària també hauria d'haver, però si a primària no hi ha joc, en alguns moments no anem bé. Són 5 propostes, ho diré a més, al voltant de com aconseguir que s'involucri l'alumne. Parlem ara de per què es vol manipular. El primer motiu, ja l'hem dit, no cal insistir, és perquè promou la implicació de l'alumne, però n'hi ha més. Un altre és que afavoreix l'exploració. Llavors aquí aprofitarem per anar parlant de materials. Parlem del GeoPla, que és un material molt antic, molt antic, que té els anys 40, 50? No sé, per allà. Per tant, és un material bastant conegut en els centres, però a vegades el tenim i ens falten idees de què fer amb el material. Per què afavoreix explorar? Mirem un problema. Per exemple, podem proposar en un GeoPla de 3x3, proposar, pot ser un polígon de 3 costats, pot ser un polígon de 4 i de 5. I quin és el polígon, quin pots fer que tingui la quantitat màxima de costats que puguis aconseguir en un GeoPla de 3x3? Que la resposta en aquest cas és 7. Aquí teniu un exemple de cada. Això es pot fer també amb paper tramat, no? Es pot fer dibuixant. Però el treball és diferent, perquè el GeoPla, amb la goma elàstica, permet anar fent tantejos, que el paper és més incòmode perquè el facis esborrar. O sigui, d'alguna manera, quan treballen amb paper han de pensar abans la solució. En canvi, quan treballen amb el GeoPla, poden anar fent assaig i millora, que es diu, poden anar fent proves. Per tant, activa coses diferents. Això també dona la idea que en algun moment has de deixar el GeoPla també i treballar en el paper. Un cop he fet aquest problema amb el GeoPla podem fer un altre, que és ampliar i dir, bueno, i amb una trama de 4x4? Puc fer de 3, de 4, de 5, no? I buscar fins a la solució màxima, que és el 16. Aquesta activitat es pot posar en grup. Hi ha altres tipus d'activitats de dir, bueno, una trama de 4x4 construeix tots els quadrilàters que puguis. Treballant, etcètera. Però en tot cas aquí volíem la idea aquesta de l'exploració, del tanteig, del tocar, d'anar provant, que el material t'ho afavoreix. Un exemple que no surt aquí, però per exemple, tothom coneix el quadrat màgic, aquell de 3x3, que amb els números de 1 al 9, has de posar de forma que files, columnes i diagonals sumin 15. I el fas en paper i llapis. Si tu doncs els dius retalla't els números i mou-los, el problema el resolen abans que el paper, perquè permet fer les proves d'una manera més àgil. Sembla tonteries, de vegades no les tenim en compte, però va bé tocar. Exemples de geoplans, això sí que volia parlar, aquí ens falta un. Hi ha 3 tipus bàsics. Aquest clàssic, que és el de trama quadrada, que normalment, per darrere, té el de trama circular. D'acord? Però hi ha un altre geoplà,
que és aquest. Veieu que és la trama estrangular, un triangle equilàter? És una trama isomètrica. Amb els dos pots fer figures diferents. Per exemple, amb aquest de trama quadrat no pots fer un triangle equilàter. En canvi, amb aquell sí. En canvi, en aquell fer un quadrat, doncs té un altre... Es poden plantejar qüestions diferents i problemes diferents. No? Per tant, des de Euclides n'hi ha més d'un model. Després els deixem aquí i els testegeu, encara que pensem que el geoplà és un material d'aquells que es coneix de fa temps. Una altra raó de per què del manipular ajuda a coses que són abstractes a visualitzar-les una mica millor. I anem a plantejar una qüestió, per exemple, en aquest cordill, i això és un petit homenatge a una gran didacta de les matemàtiques, la Castelnuovo, que va morir ara no fa gaire, o sigui, s'ha fet el centenari, i aquest és un problema clàssic d'ella, que sempre portava un cordill a la butxaca. I la pregunta és amb aquest cordill jo puc anar fent rectangles diferents? Llavors la pregunta que us fem és què tenen en comú aquests rectangles? El perímetre és igual perquè el faig en la mateixa corda. I ara us pregunto, i l'àrea? L'àrea també? L'àrea no? Fem votacions? Aquí podem fer una consulta, tranquil·lament. Serà legal, si no serà res. Bueno, qui sap tu, que està tot per negre? Apareix el Rajoy per aquí, amb la porra. Bueno, hi ha discrepància, vale? Sobre si l'àrea és igual o no és igual. Molt bé, anem a fer així, anem a fer així, anem a fer així, anem a fer així. Anem a fer així. Què dieu de l'àrea? Es manté o no es manté? No? Hem arribat al cas límit, que és 0. Per tant, l'àrea va variant. Això convida a fer una altra pregunta. De tots els rectangles que puc fer, i amb aquests dits no puc donar per més. Per tant, imagineu que això és el mateix que això, que a vegades és una discussió que segons l'edat pot donar per més o per menys. Si l'àrea varia, quan tenim l'àrea màxima? És evident? Bueno, és evident, no és evident. Per nosaltres pot ser evident que aquest i aquest tenen la mateixa àrea. Per tant, si d'aquí, que és el mínim, aquí, que és l'altre mínim, de 0 a 0, en algun moment has d'anar a passar pel màxim. On és el màxim? El quadrat. Heu derivat? Heu fet derivades o heu fet per intuïció? Ja n'heu fet per derivades. La intuïció ja ens ha de pensar, no? Segurament, efectivament, el quadrat és l'àrea màxima. No? Però aquesta manipulació, ja heu vist, només el fet de fer així, de portar zero, ha donat el canvi de resposta. Això, sense tocar, és més complicat. Aquest problema, que aquí matemàticament diríem que és el continu, perquè és en decimals i tota la història, el podem fer plantejar amb problemes amb nombres naturals. Llavors, si volem treballar amb més petits, en comptes de posar una corda pelada, podem posar uns macarrons. Vale? Material barat. Llavors, si tu poses 24 macarrons, per exemple, ja obligues a treballar amb unes determinades mesures i d'alguna manera simplifiques el problema. Treballar aquest problema agafa des del cicle mitjà de primària, no? I pot arribar fins a segon de la gera, perquè plantejat de maneres diferents un problema quan és ric té aquestes virtuts. Doncs és una altra idea, fer-ho amb macarrons i d'aquesta manera pots treballar amb nombres naturals. Material baratillo. Una altra cosa que permet el treballar amb materials és posar una cosa per davant d'una altra. Per exemple, aquí veiem que podem representar unes peces amb aquest material i aquí el que es veu molt clar són les cares. En canvi, si ho fem amb canyes, si ho fem amb aquell altre de material, que simplement, això és una cosa que també us volíem comentar, hi ha material que no cal comprar-lo. De vegades hi ha material que ens el podem fer amb cartolina, amb el que sigui, però hi ha alguns que sí que s'haurien de comprar. Aquests, per exemple, és molt difícil trobar una manera d'encaixar
cares, que sigui tan fàcil i tan ràpida com el Polydrone, com el Creator que hi ha. En canvi, aquest altre de material, aquest el podem fabricar fàcilment, perquè això són tubs enganxats amb una grapa, però també es podrien fer perfectament amb pesos i canyes, escuradeles. Sí, amb materials... Els pesos, a més, després s'assequen i aguanten el... Sí. El poliedre. Sí, sí. I si no, amb ositos de guisa goma. Després tals. Però fixeu-vos, aquí el que es privilegia són els costats i els vèrtexs. Les arestes i els vèrtexs. I en canvi, aquí el que privilegiem són les cares. Llavors, depèn del que ens interessa treballar, podem fer servir un material o el fem servir un altre. Val la pena tenir un pla. He dit lo dels ositos, però retiro els ositos perquè no és tan criminal agafar l'escuradents i l'osito, la barba de panxa, millor que siguin boletes. Però bé, en tot cas això no, que destaca coses diferents. I una altra raó per la que val la pena manipular és perquè quan hem manipulat el que ens queda és un model mental, ens queda una imatge mental a la que moltes vegades després hi podem recórrer quan no tenim el material al davant. Per exemple, si hem après a treballar amb la recta numèrica, amb la recta numèrica buida, que és aquella que m'havia caigut i que tenim allà a la paret, després en parlarem, doncs aquí podem fer perfectament pensar que si estem a 50 i volem afegir 36, ens podem imaginar que fem 3 salts de 10, per tant anem fent 60, 70, 80, i llavors 6. I anem a parar el 86. I això és un recurs que els queda als nanos visual, al qual hi poden recórrer per sumar o per restar. O bé, de vegades ho fan amb el quadre de doble entrada dels nombres del 0 al 100, que també el veurem després. És a dir, o per raonar problemes geomètrics. Es poden imaginar que giren la peça perquè l'han tingut a les mans i se l'han imaginat com la podien girar. Després ho poden fer mentalment perquè primer ho han fet, diguéssim, físicament, manipulativament. Sí, això, hi ha com dues fases, el tocar físicament i després el tocar mentalment per deixar després ja directament de tocar. Però el tocar mentalment, després el farem algun experiment, segur que toquem mentalment. En la mesura que s'ha tocat les coses, després pots pensar-les. Si no tens una capacitat d'abstracció fora de sèrie, moltes vegades les coses matemàtiques no te les acabes d'imaginar. I en la que ho has vist una vegada de veritat en material, és molt més fàcil. És el que us deia ara en Joan del quadrat amb el corbill. Això costaria moltíssim d'explicar i moltíssim d'entendre, només explicat verbalment. I en canvi, amb això, a la que ho has vist una vegada, sempre més et queda aquella imatge a la que pots recórrer. No vull que somieu amb mi amb un cordit. No va per aquí. Bé, per tant, una mica us hem dit les avantatges, que a nosaltres ens sembla que té el fet de manipular per coses diverses i n'hem dit unes quantes. Ara anem a entrar en matèria. I us expliquem materials que són útils, alguns bàsics per ajudar a fer tot el procés que cal fer a primària, que és anar passant del que és molt concret a l'abstracció. I el primer tema que tenim és el tema dels nombres. Llavors, els nombres, de vegades, es fa aquella interpretació que aprendre nombres és aprendre a fer la cal·ligrafia dels nombres. I aprendre els nombres no vol dir només aprendre'ls a escriure, sinó que vol dir saber exactament què representa aquella quantitat. I això és un procés llarg. Llavors, es necessita tocar material, el que sigui. Taps, per exemple. Que de taps n'hi ha de mides diferents, de tamanys diferents, de colors... Ai, de mides i de tamanys és un... De mides diferents, de colors diferents, d'alçades diferents. En 4 capses podem muntar-nos una tasca de comptar en la que donem una quantitat i ells hagin d'anar-los comptant i o des de les primeres de dir doncs en posem 2, ara en posem 2 més, ara quants en tenim dins de la capsa, en tenim 4, si en traiem un i el posem a la tapa i posem la tapa com està aquí, quants en tenim a dintre la capsa perquè ara ens queda amagada però l'acabem de veure ara mateix, per anar fent tot aquest procés d'anar imaginant la quantitat. No cal que siguin taps, poden ser cigrons, poden ser pedretes, poden ser el que vulgueu, però cal que hi hagi un material. Aquest material té un avantatge, que té aquesta diversitat que no és
no són encara objectes iguals. Després ja fem el pas de dir, això és una unitat i sempre és igual. Però aquí, en el primer moment, val la pena que hi hagi materials que siguin variats i que no facin tots el mateix grup, la mateixa mida i tot plegat. Bé, una altra cosa que serveix molt, que va molt bé de manipular, és la descomposició numèrica, l'additiva en aquest cas, i la podem fer, per exemple, això, en capses d'ous i pilotes de ping-pong, que es troben a cap caler i que n'hi ha de colors diferents, i llavors, per exemple, descomponem el 6 i en posem 4 i veiem que en queden dos forats buits, per tant, podríem escriure 4 més 2, podríem fer 3 més 3, el 3 el podríem posar en aquestes 3 d'aquí en fila, o el podríem posar fent un angle, per anar veient formes diferents i no quedar-nos només amb la idea del 3 que marca el dibuix del dau. El 3 el podem veure de maneres diferents, el 5 encara de més maneres, el 6 també, i es tracta de buscar situacions d'aquestes i d'anar canviant de cartrons. Aquí, per exemple, hi ha un altre cartró, i bueno, n'hi ha de quadrats, i podeu fer servir materials d'aquests per treballar la descomposició numèrica. També hi ha un moment aquest en el que necessitem ajudar-vos a concretar com es fan els nombres. Perquè fent l'1, quan representa una cosa, quan en tenim dues, continuem posant un símbol, el símbol és diferent però continua sent un sol símbol, després en posem 3 i llavors altra vegada només hi ha un sol símbol, el 4 el representem encara amb un sol símbol, fins al 9. I quan arribem al 9, miraculosament, llavors passem a fer-ne 2 de símbols. O sigui, no hi ha cap relació, no hi ha una relació entre la quantitat i el símbol que la representa, val? I per acabar-ho d'adobar, el 10 el que fem és dir aquest 1 és diferent del que havíem dit abans perquè al darrere hi té el 0. Bueno, això que al darrere hi té el 0 és perquè nosaltres tenim organitzada ja la lateralitat de la lectura i l'escriptura i sabem anar d'esquerra a dreta, però si... Un petit incís amb això que comentava ella d'una quantitat com 9 que presentava un sol signe. O sigui, no és pecat a ningú d'això, perquè històricament, si fem un repàs de les numeracions escrites que hi ha hagut al llarg de la història, veurem, per exemple, la numeració egípcia, que el 9 eren 9 ratlletes i que el 9 sumeri també eren 9 clauets. I després, per estalviar-se una mica de feina, alguns els van inventar un signe que és el 5, com els romans, però era per estalviar escriptura. És a dir, que arribar al procés de sintetitzar un 9 amb una sola xifra, i això del 10 és relativament recent, els xinesos, els indis, però la majoria de cultures, fins i tot si mirem numeracions, fins i tot aquests que estalviaven, el 3 eren sempre 3 coses, 3 palets, 3 puntets, 3 el que fos. És una complexitat. Perquè històricament ha costat, vol dir que als nens també els hi costa, perquè si a la humanitat li ha costat fer aquest procés d'extracció, vol dir que existeix un paral·lelisme en l'educació i en el planetari. Sí, realment és un procés d'extracció molt fort i el 0 no existia. No existia. En la numeració romana no hi és el 0. Es van inventar el 0 per marcar posició i durant molt temps el 0 era més petit, era com un punt. Per dir, aquest... Llavors, imagineu-vos un número que els nens no entenen per què es posa, perquè si no hi ha res, no cal posar-hi res, això ho diuen moltes vegades. Però és que el següent és l'11, que hi ha un 1 i un 1, i un té el valor de 1 i l'altre té el valor de 9 més 1. I hem de comprendre això per la posició que ocupa. Llavors, això s'ha de manipular, això s'ha de representar, fins que s'assumeix i que es té clar. Perquè si no aclarim això, després no ens fallen les altres coses. Una possibilitat és representar-ho. Es pot representar amb gots i cigrons, amb macarrons, amb fitxes de dòmino, en lloc de potets poden ser capses aquestes dels manolers, bosses de transparents o no transparents, però anar posant i traient i anar veient que si els donem un número 15, per exemple, cartronets d'aquests que tenim per aquí, per representar, els 5 són 5 unitats i el 10 és un grup. I la representació del grup la fem com vulguem.
I això una vegada, i una altra, i una altra, i una altra, i aquí sí que val la pena de dedicar-hi estona, i veureu com van fent el seu procés d'abstracció, perquè primer el que fan és, cada vegada que han representat un número i que en van a representar un altre, aboquen els vasos i tornen a començar. Al cap d'un temps, el que fan és dir, bueno, els deixo aquí, aquests que estan plens, i ja se'n refien de que ja n'hi ha 10, i si havien representat el 30 i ara han de representar el 40, només n'hi afegeixen un. Val? I hi ha un altre moment en què el que fan és dir, hi poso un vas, ja ens entenem, és com, vol dir que n'hi ha 10. Aquí estem simbolitzant ja, Aquí ja ells reconeixen el 10 com... I a més els serveix per poder marcar la posició. Veieu aquí, hi han posat les unitats en un costat, la desena allà, però quan passem al següent, això seria la centena, quan tindríem 10 vasos de 10 i els podem posar així perquè ens doni el pas, ens doni pas al següent, Joan, passes al següent, que seria aquest. Seria el de dir, ara el 100 és un vas més alt, el 10 és un vas més baix i quan no hi ha vas són cigrons tots sols. Aquest procés es pot fer amb ampolletes, es pot fer amb el que sigui, i és recomanable una vegada a la vida fer-ho amb el nen també. O sigui, organitzar a començament de tercer un dia una d'això i que entre tots vagin un prim i vegin un mil. I després ja està. Després ja hem de, això ja ens ha de portar a poder-ho, però val la pena que tot això s'hagi manipulat. A veure, una cosa que ajuda és també escriure els nombres així. Aquest material que tenim aquí, aquest que està, que el teniu allà representat, per exemple, si volem fer el 358, els agafem, els enfilem tots per aquí a la punta, per aquest acabament que té, que és així punxegut, i veiem el 358, però continuem veient que aquest és el 50 i que aquest és el 300. I això és molt útil quan comencen a sumar i a restar, perquè una de les coses que va molt bé en el tema de l'aprenentatge de les operacions és justament que no perdin de vista el que estan fent i que no estiguin sumant 8 i 3 i 5 i 4, sinó 50 i 40, i 300 i 200. Val? I llavors, si posem els nombres d'aquesta manera, els ajudem a entendre això. I llavors podem començar per aquí, podem començar pel gran i dir 300 i 400, és igual, ara en lloc de 400 que fem, 300 i 100 seran 400, i ja posem el 400. 50 i 70, doncs, i anem sumant per unitats d'ordre. I al final sumem les unitats d'ordre, perquè una de les coses que és interessant de saber és que les operacions aritmètiques que tenim ara es comença a sumar per les unitats. Sabeu per quina raó de pes? Sí, sí. I per no haver d'esborrar. Perquè si comences per aquí i llavors resulta que és portant-ne, doncs llavors has d'esborrar i en el temps aquest de l'escriure en ploma, i segurament que els àrabs devien fer-ho així, però aquí s'hauria pogut canviar. Els nombres els escriuen... Perquè he vist operacions, l'algorisme de l'operació... El fan així, en vertical. Sí, però també nosaltres posem el símbol. Sí, posen el símbol. Però els nombres escriuen igual d'esquerra a dreta. Sí, sí. Unitats grans a l'esquerra. Sí, sí, però que... No, la lectura sí, d'acord. L'algorisme, per fer l'atenció que tu fes l'algorisme... Però el motiu històric de debò, perquè moltes operacions es començaven, la divisió la comencem per l'esquerra, no? Diguem-ne, per les unitats grans. Moltes es començaven per l'esquerra, però després havies d'anar rectificant, tatxant i tal. D'aquesta manera ho feies directe. Què hem perdut amb això? Perquè hem de tenir en compte que guanyem i que perdem. Perdem, o sigui, guanyem, que no hem d'esborrar, però el que perdem és justament que els... Clar, els nens i les nenes treballen xifra per xifra. Treballen, no? De cada operació, quan treballes la suma, estàs treballant xifra per xifra, quan fas la multiplicació, fas xifra per xifra, i perds totalment de vista les quantitats amb les que estàs treballant. I això fa després, a vegades, els garrifem dient, com veus que la suma no et pot donar això? I és que en cap moment han treballat globalment amb els números que tenien al davant, o sigui,
dius, home, 300 i 500 no et pot donar 400 o no et pot donar 200, però han perdut de vista les quantitats, perquè treballen xifra a xifra. En un moment que els algoritmes escrits tampoc haurien de tenir el pes que tenen, potser aquestes altres històries tenen més importància. Per exemple, si nosaltres volem fer que operin mentalment, que facin un càlcul mental, és molt més natural en càlcul mental començar des de l'esquerra, no? O sigui, si el càlcul mental ha de ser una reproducció imaginària del càlcul que fas escrit, no anem bé. Vull dir, és una suma, en aquest cas s'ha de començar per l'esquerra, que és de la resta, el producte, el càlcul estimatiu, sí. També ho fas a la part de l'ordre de la magnitud, i l'ordre de la magnitud te'l donen les xifres de l'esquerra. Aquest és un tipus de material d'aquests que us dèiem al començament, que quan l'has vist, després hi pots recórrer mentalment. I, per exemple, quan fas la divisió, que això sí que llavors ja és dramàtic, et pots estar imaginant que estàs repartint 700 entre 3. No 7 entre 3, 700. Val? I llavors, per tant, tens la idea de que la cosa ha d'anar doncs, cap al 2. No cap al 2, sinó cap al 200. Val? I no cal que sempre puguin superposar-los, però que ho hagin fet unes quantes vegades, els dona aquest recurs per poder-lo fer servir després. Vinga, una altra cosa. Joan, passem. Sí. Bueno, aquí sota teniu una adreça d'un applet que té exactament aquest funcionament. Val, una altra cosa que tenim, això ara baixo, perquè una altra cosa que val la pena de treballar és la recta numèrica. Mireu, la recta numèrica és una representació dels nombres que no tenim massa costum de fer-la servir. I és interessant de fer-la servir, de treballar-la, perquè aquí estàvem parlant de quantitats, dèiem taps, cigrons, el que sigui. Després també ho veurem amb els multibases. Aquí el que estem representant és la posició del nombre. El 4 és abans o és després del 3? Abans o després del 5? O sigui, el que estem intentant és situar, localitzar un nombre com un punt en la recta. I és un altre aspecte del nombre que ens ajuda sobretot a ordenar-los. Si no podem ordenar els nombres no ens serveixen de res. Els nombres ens serveixen perquè quan diem 47 sabem que estem dient més que 45 i menys que 50. Si no podem fer això no ens serveixen de gran cosa. Per això després ens trobem que les fraccions que ens costen d'ordenar tenim més dificultats de comprensió. La idea seria doncs començar a treballar l'ordenació de la recta numèrica des de bon començament. Això són pilotes de ping-pong enfilades amb un fil de pescar. Això amb una agulla d'aquestes de llana s'enfilen i n'hi han de colors per canviar en el 5, o sigui, per marcar el 5. I llavors des de P3 això, quan per exemple els hi dius quants n'hi ha aquí, doncs diuen 1-2, a vegades passen a separar-les i diuen 1-2, o els dius separen 2 i els compten d'un en un. Però molt aviat, quan dius 3, fan així, sense fer 1-2-3. Estem treballant la idea aquesta del captar els nombres d'un cop d'ull, no de comptar d'un en un, sinó de mica en mica anar agafant aquesta capacitat de poder dir un nombre només de veure'l. I això ho podem fer amb els primers números. Però a més, per exemple, en el moment en què dius 4 i els hi preguntes com sabies que n'hi havia 4, et diuen perquè en falta un pel 5, clar, i et, o sigui, t'estan buscant punts de referència, el 6, perquè són 5 i 1, i això és la mateixa representació de les mans, 5 i 1, 4 menys 1, 5 menys 1, el 9 també el veuen de seguida perquè és 10 menys 1, i llavors ens queda el 7 i el 8 i el 9, que són el 7 i el 8, que són els que ens costa més de veure. Val? Però és una manera d'anar treballant els nombres així. El complement seria fer això mateix amb nombres, amb les xifres. I llavors, per exemple, posem el 5, el posem el 3, el posem, i repartim els altres números i fem sortir un nen que col·loqui, per exemple, ara no seria el 4, però que col·loqui el 2. I si sap que va aquí, encara que el posés aquí, però sap que va abans del 3, aquest nen sap més dels nombres
que no passi simplement els escriu un darrere l'altre, val? El nou el posem aquí, cap al final de tot, després si de cas ja ho arreglarem, eh? I suposant que aquest nen hagi posat el 2 aquí i després resulti que no li cap, doncs ja el posarà aquí perquè ja se n'adonarà que no n'hi ha cap entre el 2 i el 3. Però poden anar posant i traient i anar fent. I això es pot fer dirigidament, però també es pot penjar una cistelleta al costat, tenir-ho sempre a la classe i sempre n'hi ha que van posant i traient. Eh? I és una manera d'anar entrant amb aquesta idea. Llavors, això que aquí és més aparatós i que al començament va bé, es pot fer amb boletes enfilades. Aquí les boletes enfilades, que aquí dalt també passa, tenen un avantatge, estan enfilades amb goma. Llavors, si diem, per exemple, aquesta és igual que aquesta, també 5 i 5, aquestes són 5, 5, 5 i 5, després passem a 10 i 10, i fixeu-vos que hi ha una cosa, una mostra al mig, hi ha un, això és un ullet d'aquests de carpetes, eh? Perquè tinguem la idea de que si volem fer el 15, doncs és 10, 5, o el 16, 10, 5 i 1. I té aquest avantatge que separem les boles i marquem que són tots aquests, el 16, no aquest. Que de vegades pensen que el 16 és l'últim que acabes de marcar. I en aquest cas aquesta representació no porta aquest tipus de confusió. Eh? I això llavors ja seria fins al 100. I de seguida aprenen a veure que el 35, doncs el anem a buscar 10, 20, 35. El 54, doncs si fiquis el 30, 40, 50, 54 seria 10, 20, 30, 40, 54, aquí, eh? I són, bueno, és una manera de familiaritzar-se molt fàcilment amb els nombres. I després, això que teniu aquí al darrere, la recta numèrica buida, simplement una línia que podeu tenir-la fixa i un dia posar-hi 0, 100, un altre dia 0, 10, un altre dia 0, 1000, i anar demanant on et sembla que hi hauria el 70, on et sembla que hi hauria el 25, eh? I a veure com s'ho fan per anar imaginant i perquè després ho expliquin, eh? Que diguin el 25, he pensat el 50, seria el mig, doncs el mig del mig més o menys seria aquí, i després podem acabar de comprovar. Però on anirien 3 quarts? Sí. On aniria el 0,7? Si és 0,1, és a dir, aquesta mateixa eina ens serveix per això, per veure que els nombres naturals entre un i l'altre no hi ha res, i en canvi amb els decimals, entre el 3 i el 4, podríem anar obrint, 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 perquè entre mig hi ha doncs, un número infinit de nombres. I podríem veure que el 0,5 i un mig sobre aquella recta d'allà el representaríem al mateix lloc. Eh? No, se m'acudia el tema aquest del tipus de pregunta que podríem fer, és a dir, de vegades tenim tendència a intervenir ràpid. Si, per exemple, tu dius, col·loca, el 3 no està col·locat, dius, col·loca el 3 aquí i el col·loquen aquí, no? El fet de no dir, intervenir tu, quina és la intervenció? Donar-li potser un altre al 4 perquè vagi al col·loqui i generi la discussió, és a dir, donar-los temps perquè ho discuteixin entre ells i siguin ells els que es vagin autocorregint, que facin les reflexions adequades. Si no surt, la teva feina és provocar-ho, no? És evidenciar el conflicte, d'alguna manera, perquè és el conflicte que aprenem. No? Estem aprenent moltíssim. Sí. O no, depèn, és una discussió. Està, en principi està col·locat correctament. Ha vist que era, ja. Més petit que el 5. Sí, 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 sí. Això és bastant important. Ha d'afinar més, eh? Ha d'acabar guardant-li el lloc pel 4 perquè ja sàpiga que el 4 també sortirà. Però de moment no està malament. Si l'hagués posat el després del 5, hauríem pogut dir, us sembla que va aquí, aquest o no? I llavors a veure si algú altre se n'havia adonat que no podia ser després. És que a més, estem plenament d'acord, no està mal col·locat el 3. No ho està. El 3 estarà mal col·locat si vols col·locar el 4. No? Però s'ha donat una solució que té un grau de correcció, que és que el 3 més petit és anterior, en aquest cas, no és ni més petit, és anterior al 5. No? I és
Però si vols anar més enllà, jugar pel conflicte, llavors treballar una mica més l'oració. Jo ja no pujo perquè hi ha això. Aquí també us deixem un applet d'aquests que permet graduar, o sigui, com a mestre pots graduar la recta si està entre 0 i 10, si entre 0 i 100, entre 0 i 1000, i el tipus de nombre que hi vols treballar. No? I després d'haver treballat tocant, no? Jo crec que sempre és millor tocar, es pot passar a treballar a l'aplet i si, bueno, i si no, com a mínim que faci d'allò. I es pot treballar amb ratllat, o sigui, amb ratlletes que representen sí. Cada un dels nombres, o bé llisa, per anar agafant cop d'ull de on aniria de parar. Molt bé. Val, una altra manera de manipular els nombres és a partir del quadre dels nombres del 0 al 100. El feu servir gairebé tots, que sí, aquest quadre, no? Sí? Sí. Aquest quadre té moltes avantatges. Té l'avantatge de que els hi donem i el poden anar construint, els podem fer observar patrons, que se n'adonguin que doncs, amb una fila vertical, per exemple, la de l'1, doncs, tots s'acaben amb 1, la que comença per la unitat 1, la que les horitzontals totes comencen igual en lloc d'acabar igual, que, per exemple, si fem la diagonal trobem el 0, l'11, el 22, el 33, el 34, que si agafem el 32 com a objectiu, com a punt central i així podem afirmar que els 3, 32 més el de sobre i el de sota, són 32 per 2, perquè el 22 i el 42, el que sobra de l'1, 40 i 20, 60, la suma del de sobre i del de sota, bé, es poden anar buscant tota mena de combinacions. Hi ha nens que, hi va haver una mestra que em va dir, a mi saps què em van fer? Que em van dir, si suméssim els dos dígits i canviéssim el número per la suma dels dos dígits, què passaria? I tota la classe ho van provar, clar, en lloc de l'11 van posar el 2, en lloc del 21 van posar el 3, en lloc del 31 el 4, i això amb totes les files, i els va quedar una altra taula completament diferent. La mestra deia, a mi no se m'havia ni acudit, però ells, com que el tenien allà sempre posat, doncs ho van anar fent. I l'altra cosa que té d'avantatge és que davant i darrere, per un costat és en negre, per l'altre costat en vermell, de manera que podeu marcar uns números i els altres no, que podeu fer aquí sobre la taula del 3, la taula del 6, la del 2 i la del 4 i veure com cada 2 de la del 2 és una del 4 i anar fent tots aquests treballs que, de fet, si aquí ens ensenyava dels nombres la localització, aquí el que ens està ensenyant aquesta... El que ens està ensenyant aquesta taula és com es componen. Mireu, fixeu-vos que és sempre un eix, l'eix vertical i l'eix horitzontal. L'11 és el 10 més 1, el 12 el 10 més 2, el 20 el 24 el 20 més 4 i com es van doncs, construint els nombres així. És un altre aspecte dels nombres i és una representació que privilegia un altre aspecte. La pregunta del milió és per què comencem al 0 en comptes de l'1, no? Poso que aquí és una pregunta que havia acordat. A veure, justament aquesta que us acabo d'explicar és la raó, perquè en aquest cas el que ens ajuda a veure com es van fent els nombres a base de combinar una desena i una unitat. Val? En aquest moment, en el moment aquest de l'aprenentatge dels nombres, això ens interessa. En canvi, en un altre moment ens pot interessar veure que el 100 és com una placa de 10x10. Llavors ens aniria bé començar per l'1 i acabar pel 100. Ens aniria més bé perquè llavors diríem 10x10 és el 100. Per la representació, per començar amb la representació aquesta del material multibase. Són dos moments diferents, no passa res si primer es treballa d'una manera i després es treballa d'una altra. Poseu unes guies diferents i es fan. El tema d'abaratir, no? Sí. No només abaratir costos, sinó que això s'ho poden posar sobre una taula i poden anar-ho fent individualment. De vegades hi ha nens que els hi convé d'això, tornar-hi. Es pot fer amb el nombre
i simplement anar buscant els nombres dels quadrets, anar-los superposant, o bé es pot fer amb la recta buida, amb el quadre buit, posant uns quants nombres que els serveixin una mica d'orientació i que els altres els hagin d'anar deduint. Si teniu posat el 71, doncs, i ens surt el 64, sabem que és a la fila de dalt i a la columna de 3 més enllà. Val? I d'aquesta manera van fent tots aquests raonaments per conèixer els nombres. Us posem aquí un apple que... bueno, aquest ens agrada especialment perquè és un apple que fa el quadre que numeri i li posa com una màscara, no? Una màscara amb uns forats i el que has de fer és omplir els buits amb els números que corresponen, no? És una manera de treballar aquests patrons. La gràcia està, ara només veurem un simulacre del que és, que després el que fa és girar la màscara. Es gira 90 graus, si jo gira la imatge 90 graus, però l'Apple el que fa és girar la màscara 90 graus, en el qual són altres números els que s'ha de descobrir, fins que li acaba fent tota la volta. No? I bueno, hi ha moltes activitats aquestes que es poden fer a màscara sobre el quadre numèric. Bueno, això és el que era el simulacre, no? Bé, l'última representació dels nombres seria aquesta, eh? La de representar-los amb el multibase. Això seria la unitat. Aquí tindríem la unitat. 10 unitats seria la barra, que és la desena. 10 desenes seria la centena. I 10 centenes seria el miler. Llavors, si representem així, estem privilegiant la quantitat. Aquí els nanos veuen que el 1000 és més gran que el 100 i que el 10 és més gran que l'1, i això, per exemple, no es veu en el quadre del 0 al 100, no es veu a la recta numèrica, no es veu tant, es veu que està davant o darrere, però no es veu tant la quantitat. Per tant, es tracta d'anar jugant amb totes aquestes representacions perquè entre totes es vagin construint aquesta mena d'objecte que és el nombre, que costa molt de construir. Molt bé. Volem ara parlar d'un altre material, del multilink. És aquests altres, aquests cubets encaixables, que és aquests materials també que pensem que més fa prou que tenen, s'ha de comprar, convé tenir-lo als centres perquè és un material més molt polivalent, que dona per molt de joc. I volem posar alguns exemples. Només us dic una cosa, hem vingut per carreteres comarcals des de Barcelona per intentar donar-los kinafo morfi, però ens estava esperant a la porta quan hem arribat i tenim problemes amb els vídeos, eh? Per tant, ara hem de fer una mica de... I costarà més perquè el que teníem, per exemple, a veure... ens pot... bueno, es pot ajudar per mirar nombres triangulars. És que clar, després hem posat el vídeo, l'he posat abans de temps, perdoneu. Ara és que no és Murphy, sinó sóc jo que ho ha fet malament. A veure... no. Què passa? A veure, per exemple, el multilink, representacions del quadre, no? I que poden donar lloc a discussions. És a dir, podem des de treballar formes diferents i discutir, per exemple, aquella forma si fan la simètrica, ells poden discutir si són iguals o diferents, però són figures que es poden fer en quatre cubs, però al mateix temps també estàs treballant aspectes de suma 3 més 1, 1 més 1 més 1 més 1, 2 més 2, etc. Un altre exemple. Són un tipus de representació d'aquesta també ajuda a posar figures al cap que després ens poden ajudar. Per exemple, aquí teniu el que diríem els nombres quadrats, no? L'1, el 4, el 9, el 16 i el 25. Si a més treballes alguns nombres rectangulars, potser donem peu a que quan alguna vegada els preguntis quan és 4 al quadrat, no et diguin que 8. No? Perquè el 4 al quadrat, de fet ja li van posar aquest nom en aquest exponent, perquè representa el quadrat, no? Que 4 al quadrat és 16, no és 8. Si tu tens una figura mental del que és el quadrat que l'has construït
i tens la figura que l'has construït del 4x2, potser ajudarem a evitar aquest tipus d'error clàssic. Un altre exemple és aquest el que us volia ensenyar, treballar el que es coneix com els nombres triangulars. No? Si veieu, cada vegada anem afegint una fila que té una unitat més. Per tant, l'1 és el primer nombre triangular, sempre costa veure que l'1 és el primer nombre triangular, no? Però el 3 ja no el discutiríem, el 6, el 10, el 15, el 21, etc. I després, això és el que volia ensenyar, era treballar algunes propietats dels nombres triangulars. Us ensenyarem dos. Una és aquesta. Dos nombres triangulars consecutius, no? Sempre sumen un nombre quadrat. És aquesta. Fantàstic, eh? Ah, bé. O sigui, agafem dos nombres triangulars consecutius, podem construir un quadrat. No? I ara agafem els dos del mig, que també eren consecutius, i formem un quadrat. Una altra cosa que podríem estudiar, per exemple, què passa si juntem vuit nombres triangulars consecutius iguals? Si podem formar un quadrat o no? Doncs ens queda un forat. Molt bé. Complir. No hi ha problema. I això passa amb tots els nombres triangulars. És a dir, per exemple, si dic que 10 era un dels nombres triangulars, si tu agafes 8 10, són 80, i li poses 1, 81. Havíem dit que el 15 era un nombre triangular. Si agafes 8 15, tens 120 i li poses 1, tens 121, que ens pots al quadrat. No? En aquest material, com que pots formar diferents nombres, ho pots anar experimentant. A veure, això també és aquí. No funciona? Ara us toca treballar, perquè tornem una estona parlant i hem pensat que millor treballeu vosaltres. No tenim torres d'aquestes, són com unes, li voleu dir torre, li voleu dir piràmides, és igual. Ara repartirem algunes, però si no teniu la imatge. La pregunta és que ens digueu quants cubets tenen. Ja agafaré l'altre. Vols deixar una? Thank you.
Què? Tenim resposta? Què la diu? 28, diuen per aquí, 28 a la 1, 28 a les 2, 28 a les 3, no? 28, sí. D'acord. Ara sí que ens agradaria, per això, que ens expliquéssiu com heu comptat això, com heu comptat els 28. Perquè pensem que no tothom ho ha fet igual. Qui vol començar? A veure, diu... Fas el micro, eh? Jo faig el traductor simultani i rebotador. Has comptat per baix. I després? 3, 3. Has dit descomptat? Molt bé. Deixes? Ha comptat 3, 3 i el del mig, no? Així, així. També 3, 3 i el del mig? 2, 2 i el del mig. O sigui, has anat comptant com per línies, afegint els altres i després per pisos. Segur que una persona ho ha fet d'una altra manera. Algú altre que ho hagi fet diferent. Digues, digues. A veure, el 3 per 2, 6, no m'entenc, però per fer 3 per 2, 6. Sí que són 6, però... Proves... 6 per... Vale, 6... Vale. 6 per 2 era calada, diguem-ne. Ah, vale, és que... Com que has fet així, jo pensava que és com un triangle a la base d'altura. Això... Si has comptat que una la té 6... Gràcies. Una la té 6, 4 a les 6 per 4, 24, i afegir els 4 al mig. Alguna altra forma de comptar-ho? Digues. En columna. En columna que vol dir? La columna del mig. La columna del mig, que són 4. No? La peça del mig. Tu vols dir la peça del mig. Vale, que aquesta central serien... I com ho has fet per contabilitzar la del mig? He comptat... Clar, jo no l'he tingut a la mà, eh? A mi no m'ha arribat allà. Però he comptabilitzat que hi havia 3 a cada banda més el del mig. 7, molt bé. I després 7, 6, 5... central i els dos petits. 7, 5, 3, 1. Ja? Vale. Si l'hem arribat... Una altra manera. Vinga. Jo he vist que cada vegada... S'afegeix en 4. 4 del primer pis, 8 del segon, 12. Va, sí. Dins una mica com comences amb 1, el segon pis té 4 més. Va, es comença. 4, 12, 12. S'entén la idea comptar per pisos? Sí. Suposo que també ha provocat, i això també ho hem fet volent, que algunes poques teníeu la torre i moltes teníeu la imatge, no? I això comporta un treball diferent. Això ara podem ampliar la pregunta. No construïm, ara estem tots igual que fumuts. Quants pisos, quants cubets tindrà una piràmide de 10 pisos? D'acord? No cobris. Abans de calcular-ho, quants diríeu, més o menys? No, he sentit molts, no, ara, eh? No. Quants? Hola, jo hauria dit 80, 90, no? 88. Sobre els 80, tu ja els has comptat? Diu que 172. Bé, el compteu entre tots, però intentar-se fer una segona idea de quants n'hi hauran? I ara hauré de fer allò, ja veig algunes mans que fan així, per tant estan tocant mentalment allò que parlava abans de tocar mentalment, perquè ho vols tenir, no? Vinga, comencem. Jo ara no me'n recordo.
Però si llavors fem una pregunta que ja ens porti un número molt més enllà, si hem trobat la fórmula, és molt més fàcil d'arribar-hi. Eh? I, per exemple, si vieu, si aneu anotant el que havia dit alguna de les que quedeu per aquí davant, de dir, he començat pensant 4, depèn de com es construeix la torre, també és diferent. En aquest cas, mireu, aquesta seria l'1, però està fet de manera que surt així. Eh? I aquesta i la següent... Veieu? Aquesta estava construïda així. En canvi, algunes altres estan construïdes per les ales, que dèiem. De fer els quatre triangulets, llavors ajuntar-los amb una columna al mig. Llavors, qualsevol d'aquestes coses les pots convertir en una taula i anar dient, per exemple, la primera doncs era 1, la segona 1 més 4, 5, la tercera 5 més 4, 9, la quarta, i llavors és molt fàcil dir la 10, i deduir quantes vegades hi has d'afegir el 4, val? I d'aquesta manera, si després et diuen la 100, doncs també la pots contestar, val? És una mica deixar intuir la idea aquesta d'anar més enllà, no? De generalitzar d'això que sabem fer-ho primer manualment, després començar-ho a fer amb el cap, i acabar trobant una forma de poder-ho generalitzar. No cal que sigui aquesta, només. Es pot fer-me de les ales, també pots dir, doncs pots fer la fórmula exactament igual. Munteu una taula, ajudeu els nanos a organitzar l'observació que fan, i això els porta a intuir que més endavant això serà l'àlgebra, però es pot començar a intuir ja. Jo, per exemple, si nosaltres hem fet el salt directe a 10, però si ara féssim el salt a 250 pisos, el tema ja es complica, no? El 190 per ser era l'escolta correcta, Però si tu, per exemple, fas fer una taula, diguem, una torre d'un pis, una torre, que és una, una torre de dos pisos, una torre de tres, una torre de quatre, una torre de cinc, que les pots construir i vas apuntant els cubets, doncs no descobrim la pauta numèrica que et dona el següent. Per tant, si no poses un número que estigui molt lluny, com el 10, hi poden arribar i es poden construir entre tots i comprovar si la conjectura que han fet, no? Que és una de les coses que no treballa en matemàtiques, el fer conjectures, comprovar si aquella conjectura és correcta o no. I després sí que els hi pots preguntar, ja amb un sisè, i bueno, això, i una torre de 250 pisos, com t'ho faries? No? Perquè també hi poden sortir maneres, si no doneu l'opció, no surten. Un altre vídeo, un altre... El que aquí hem estat calculant, multiplicant i tot això... Vaja... Volíem mirar com amb un llibre... Amb un llibre de miralls, com també es poden treballar qüestions, que normalment estan coses de geometria, com es pot fer la taula del 4, per exemple.
D'acord? Més o menys s'ha vist? Ai, ara va passant els vídeos seguits. Alguna cosa més? Molt bé, alguna cosa més de multiplicació? Material també, l'envia de mar, pal d'escombra, cinta aïllant i velcro, d'acord? I el que anem a fer és la taula del 13. Començarem, va bé començar pel 0. Nosaltres som molt de començar pel 0, ja ho veiem. Llavors, aquí puc tenir, jo ara no vull quedar malament i m'he posat els números correctes, però a l'aula pots posar més nombres, perquè sigui l'alumne que s'aixequi i hagi de triar correctament el nombre corresponent. Posem el 13 aquí. Ara no es tracta, us prohibeixo, de moment anar comptant de 13 en 13. Hi hauria algun nombre que es pogués endevinar a partir d'aquest 13? Tenim una vegada 13. Doncs una de les opcions és jugar amb dobles, no? Encara que en aquest cas és jugar amb 13. Si anem jugant amb dobles, quin nombre podríem col·locar ara? Podríem col·locar 130, tu em saltes, però jo respecto el que tu dius, però jo estava demanant dobles, demanes els 130 amb el doble, no? Per exemple, podem jugar amb el doble de 26, no? I la pregunta és on el col·locaré? Ja veig que vindreu fent així, per tant interpreto, no? Saltant-ho, quedant aquí. No? Molt bé, puc continuar jugant amb dobles? He triat la taula del 13 perquè sigui una que no tingui immediatament al cap. Podeu col·locar un altre nombre? El 104, que el tinc. I ara em dieu prou, eh? Més o menys, aquí. Aquí? Més o menys? Sí? D'acord, home, ara? No em refiro a vosaltres, eh? Va, aquí, i aquí més o menys hauré d'anar en aquest espai, no? Que hem fet el doble. Molt bé, hi ha algun altre nombre que podem... Per exemple, tenim el 130 col·locat. Hem jugat amb dobles. Podem jugar amb meitats, ara? Qui podria posar? El 65. Mira, el tinc. Jo no el poso. Per posar el 52. Això és com les titelles, eh? No, sí. Molt bé. El 65. Molt bé. Quin nombre podríem col·locar ara? A què podríem jugar? El 39. El 39. I d'on surt el 39? Com l'has fet? Val. Posem el 39. Podem jugar amb el doble de 39. No? Tenim espai i col·loquem el 78. No? I ara quasi... Ja ho acabem, no?, per eliminació, posem el 91, però bueno, perquè imagineu una forma, no?, d'anar pensant la taula una mica de forma diferent. Aquesta activitat es pot complicar, això, posant aquí tot de números diferents, que s'hagi de triar, que no s'hagi de triar, que ja els teníem clavats. És una altra manera de treballar la taula. Passo totes, que era més o menys el que anàvem fent. A veure, una altra de les possibilitats, aquesta la posem més per la multiplicació que no pas per la numeració, són els reglets, aquests reglets. Aquest material és un material que si es fa servir bé és molt potent, però que té les seves complicacions. Per exemple, hi ha nanos que diuen que això, aquesta regleta seria la del 4, però hi ha nanos que diuen que això és el 4. I això no és correcte, això és un 1 i no un 4.
Això que s'hauria de dir és que aquest reglet val com 4 unitats, eh? I com que generalment no ho diem tan correcte, podem acabar fent incorreccions. Però en canvi, per exemple, serveix molt per treballar la multiplicació també. Si agafem aquesta idea de la multiplicació representada com l'àrea d'un rectangle, els reglets ens serveixen molt, tenen una potència de representació de la multiplicació important. És un material que a moltes escoles hi és i que en alguns casos hi ha versions que estan separats per unitats. De fet, els originals són així, els del Wiesner són aquests. I descomposicions de sumes, etcètera. Aquí us posem un applet, que aquest applet ens agrada, perquè també es pot configurar un mínim. En aquest applet el que s'ha de fer és vestir l'osset i pots tenir una determinada quantitat de samarretes i una quantitat determinada de pantalons. Llavors has de fer les combinacions possibles i al final vestir l'osset de totes les maneres que es pugui. I ens agrada perquè és un dels aspectes de la multiplicació que habitualment s'oblida, que és l'aspecte combinatori. Sempre treballem que si l'àrea del rectangle, la suma repetida, però l'aspecte de combinació a vegades el descuidem una mica i aquest applet ens serveix. Un altre tipus de material. Són materials pensats per treballar continguts molt concrets. Hem de saber que existeixen. Hi ha continguts que són polivalents, com el multilink, o encara que sigui per treballar un determinat tema són potents, com el Creator o Polydor que ensenyava abans, hi ha materials que són molt concrets per treballar uns coneixements determinats. Llavors, dominós en podeu trobar per donar i per vendre de tots els estils, de fraccions, de fórmules d'àrees, de decimals, d'equacions, trobeu del que vulgueu. Jo recomanaria d'unitats de mesura, recomanaria controlar el tema dels dòminos perquè si no acaba de canviar de tema, perquè si és un dòmino acabaràs amb les fitxes al camp. De fet és una utilització diferent del material de la que hem estat parlant fins ara. Això seria més per materialitzar. És a dir, doncs, en forma de joc, si estem fent un dòmino, estem fent moltes, com una automatització, de veure amb les ganes d'anar ràpid, de guanyar, de tot plegat. No és tant per entendre una cosa, sinó per, una vegada entesa, poder-la practicar. Practicar i potenciar l'agilitat. Sí. Un exemple d'aquests específics és aquest material d'aquí, que són fraccions unitàries, per treballar fraccions. Tens la unitat, tens dues peces d'un mig, dues peces d'unitats, però aquest material, dintre de tot, encara que sigui per treballar determinats aspectes de les fraccions, és com molt visual, per exemple, per treballar la comparació, en aquest cas es fa molt evident, i el cas de l'última diapositiva, l'última està equivocat, que són iguals, que m'he oblidat de arreglar-ho, l'última per el cas de l'equivalència. O també pel tema de treballar sumes en denominadors diferents. No? Pots plantejar això un mig minut és quan és, però si tens un material que t'ajuda, i has treballat abans el tema de comparació de fraccions i fraccions equivalents, doncs poden acabar fent aquestes transformacions que després ja veurem com ho fem quan sigui només numèricament. De la mateixa manera podem treballar la resta, no? De dir, bueno, volem restar 3 cinquens i un mig i hem d'encaixar aquí una peça que ens falti, no? Per tant, és un material que per treballar determinades peces de fraccions, encara que sigui molt concret, també pot ser útil. Un altre exemple de l'ús, i ara m'has de callar perquè m'acosto, de l'ús de fraccions amb el llibre de miralls per treballar fraccions. No, m'he equivocat. La pregunta és, 5 és un terç de què? I amb el llibre veiem què és de quinta. No es tracta de tenir plantilles de terços, plantilles de quarts, de cinquets. Si ara afegeixo 2, veig que
un terç de 21 era 100. De vegades, si veieu, quan parlem d'un material, o sigui, parlem d'un contingut, a vegades afegim d'algun altre material com es pot utilitzar perquè hi contingut. Sí. Molt bé, fem una altra activitat. El tangram el coneixeu pràcticament tots. És un material superpolivalent que es pot treballar de moltíssimes maneres amb molts objectius. Recordeu que al començament ho dèiem, sobretot hem de tenir clar què volem treballar i llavors gestionar la classe perquè es pugui treballar. Mireu, el que us proposarem ara serà que amb un full de paper fem un tangram, ens el construïm nosaltres. Això ho podríeu fer amb els nanos, no donar-los un tangram fet, sinó fer-los treballar, fer-los manipular, de manera que també entrin una miqueta amb l'intríngulis en què consisteix un tangram. Si de cas els que ja teniu paper, si voleu anar començant... Espera un moment, que tu... Sí? Sí, per què no agafes aquells plans i va repartint per l'altra banda? Bé, la primera cosa que hem de fer per fer el quadrat és això, que de vegades val la pena pensar una mica el que fem, perquè això ho fem automàticament, i el que estem fent és agafar aquest costat, posar-lo aquí sobre i llavors tallar aquest tros que ens sobra perquè sigui un quadrat, que els costats siguin iguals. D'acord? Doncs llavors, si fem això... Molt bé. Ja de veu. Ho fem ara així. Això també ho teniu amb un... Hi ha l'adreça d'un element de l'art que us explicarà aquesta activitat que anem a fer ara, o sigui, ja tenim el quadrat amb una diagonal marcada, llavors ara partim el quadrat per la diagonal i ens quedaran dos triangles. I de seguida veiem que aquesta part d'aquí, aquest triangle, el que representa aquesta meitat, parlem de la meitat del quadrat, la podem tornar a partir pel mig, la podem a doblar, el tornem a doblar, el tornem a tallar i què tenim ara? Dos triangles, sí. I què representen de la unitat? La meitat. No. Una quarta part cada un. Cada un una quarta part. D'acord. Ara anem seguint, que sí? Ara anem a veure com podem fer aquesta segona meitat. Com ho podríem fer per treure aquest triangle d'aquí? Com el podríem aconseguir? Agafar la meitat. Sí, però fent-lo anar o vinir d'això? Hi ha un problema, hem de ser una mica precisos. Si ho diuen així, hem de ser una mica precisos. Com bé primer fer la marca, no? Això és una oportunitat també, És una oportunitat de fer que els nens parlin correctament i diguin agafem el que era la diagonal, la fem pel mig,
marquem la meitat i ara fem que el verge vagi a parar a la meitat de la diagonal i marquem. Molt bé. És una manera de parlar de costats, de vèrtexs, de diagonals, de meitats, de quarts. Molt bé. Tenim ara un altre triangle. Com és aquest triangle? Què representa de la unitat? A veure, aquest era un quart, i aquest? Un octau. Va, a veure, el podem superposar aquí, el podem posar aquí sobre, i veiem que és la meitat. No en tenim cap altre per posar aquí al costat, però es veu que és la meitat. La meitat d'un quart és un octau, sí? Val. Vinga, ara ens queda el tros més complicat. Com ho farem ara per aconseguir aquesta peça d'aquí? Podríem fer la meitat? Què us sembla? Fem la meitat? Aquí, quan... Hi havia molta gent, ja molts de vosaltres ho havíeu avançat i havíeu fet aquest plec, per tant, ja heu anat observant una certa simetria en aquesta forma. I de que tenim dues peces que ocupen dos parts simètriques. Molt bé, amb una d'aquestes aconseguim el quadrat ben fàcilment, que el quadrat es veu com s'aconsegueix, doblant-lo cap aquí, tindríem el quadrat, i un altre triangle, perquè de quina mida serà aquest triangle? Bé, anem-hi pensant. Aquest era un vuitè i aquest un setzè. Per tant, aquest... Ara marquem aquest. Així. Això. I l'últim plec és l'únic una mica complicat. I ja ho tenim. Dos quadrilàters i dos triangles. Que han sortit d'aquesta fira que teníem un llibre. A vegades pot ajudar a pensar un plec, si tenim el dibuix al davant, posar la peça en la mateixa orientació. Amb el que vol que fa la peça en la mateixa orientació, llavors es veu més ràpidament el plec. Mireu de fer una cosa ara, amb els dos triangles petits, mireu de superposar-los en aquests dos quadrilàters a veure què passa. Què passa? Ho veieu? Amb dos triangles els cobrim, que sí? I també ens passa el mateix amb el quadrat. El quadrat també el podem cobrir amb els dos triangles, d'acord? Llavors, això què vol dir? Quina part de la unitat representa que és aquest quadrilàter? Vuitè. Molt bé, val. I també ho serà el quadrat, un altre vuitè. I també ho serà, i aquest serà un sencer. Molt bé, imaginem que ara escrivim, no cal que ho fem perquè si escrivim quina part de la unitat és cada peça, ens surt això. I llavors, quan arribem aquí, pel tema aquest que dèiem abans de parlar i de parlar amb precisió i tot plegat ja ho hem anat treballant, però ara els hi podríem preguntar com ho sabem si ens hem equivocat o no? Què podríem fer per saber si ens hem equivocat o no? A veure, com? Tornar-lo a muntar.
amb aquestes peces tornar-lo a muntar. Però com sabíem llavors si un és un sexè, l'altre un vuitè, l'altre... El que hauríem de fer és... Vale. Ho heu sentit? Digue-ho tu ara. Fraccionar-los tots un sexè, val? A veure, fem-ho aquí. Ja està. Ja està. Sabíem que estava apagada, eh? Sí. Quan vam tornar per telèfon i vam dir, quan fem aquesta pregunta... A veure, hi ha molts nanos que ho resolen així, eh? Us ho resolen geomètricament. D'altres el que fan és escriure les fraccions i intentar sumar-ho. I llavors se n'adonen que realment necessiten un denominador comú. I que acaben de veure que el 16au és el 16 és el denominador comú. Llavors, és una manera de fer arribar aquesta conclusió i de treballar, en aquest cas, les fraccions i treballar la verbalització i el raonament. Per què saps que això és correcte? Perquè si sumem totes aquestes fraccions ens dona 16 16aus. I 16 16aus és una unitat. D'acord? Hem passat per manipulació, hem passat per parlar, per precisió de llenguatge, però això mateix, en lloc de fer-ho servir per fraccions, hauríem pogut dir, ara fem amb aquestes peces, fem figures, i llavors ens plantegem quin perímetre i quina àrea tenen aquestes figures, per arribar també a la conclusió de que si ho fem amb totes les peces del tangram, totes tenen la mateixa àrea, i en canvi no totes tenen el mateix perímetre i podem anar veient quines formes són les que tenen més perímetre, quines són més estilitzades, menys, anar trobant relacions aquestes. Per això dèiem, sobretot l'objectiu clar, si teníem aquest objectiu anem portant fins aquí i anem treballant del quart, del mig al quart, del quart al vuitè, al vuitau i anar baixant. És molt bé, en aquesta activitat a més també hem treballat geometria. Hem començat per geometria i hem lligat amb el tema numèric, és a dir, treballem més un contingut a la vegada. És quan agafen més potència, quan veus això. Només comentar que de tangrams n'hi ha de molts tipus, aquí teniu altres tipus, altres tangrams, i fins i tot més senzill. Aquest de vuit peces és bonic perquè la peça petita unitat és aquesta, aquesta en té un de triangle, aquesta en té dos, aquesta en té tres, té quatre, cinc, sis, i vuit, va progressant. Però les peces tenen un triangle més. I un tangram que ens van enviar no fa gaire, que és de la Festa Major de Vilafranca, que per reproduir les figures dels gegants i tot això, han afegit unes peces a partir del tangram al construït, per tant es pot jugar. Un altre tipus de material és aquest, que són els típics cossos aquests de plàstic transparent, però amb l'avantatge que es puguin omplir, no? Perquè així podem jugar amb el tema de mesures. Si sou més agosarats amb aigua, si sou menys agosarats amb l'arròs o qualsevol cosa, perquè ja sabeu com acaba la classe, no? Anem a fer una pregunta. Aquest cub és d'un decímetre d'aresta, no? I es pot omplir. I aquí tenim tres llaunes plenes d'aigua bastant fins a dalt, eh? Per això he vingut com he vingut, perquè les volia omplir fins a dalt de tot. La pregunta és si caben les tres llaunes aquí. Què diríeu? Es veu? Sí. Que no? Es veu força. Una cosa és que no. Que diu que no, que sí. Que no hi caben. Qui diu que no hi caben? Perquè es veu que no hi caben. El líquid o les llaunes? No hi caben. Les llaunes no. És un decímetre d'aresta. Què dius? Que sí o que no? Per què dius que sí? Perquè és un litre. Un decímetre d'aresta. Jo? Ara perdoneu un incís, amb aquest micro em sento com els de la tòmbola. Igual. Ho experimentem, ho provem. Espera, pararem, separarem tot l'aparell. Ho veieu des d'aquí o no? Sí.
He portat tres productes ben diferents, vitxí català, Coca-Cola i una clareta. No cal dir que m'ha hagut de cuidar-ho. Bueno, ara què dieu? Sí. Té una llauna, eh? Podríem... Ara no ho farem, eh? Però llavors, sabeu allò que la piràmide és la tercera part del prisma? Podríem provar amb aquest, d'omplir aquí i després passar-ho, no? Ja no m'arrisco tant. Esteu segurs? Jo veig que hi ha un punt. Ara veureu la inundació. Jo no sé si ho veieu, queda arrasant, eh? Queda arrasant. Això, en aquest cas, no són els alumnes quan diguem manipulen, sinó que és, diguem-ne, com diríem, una exhibició, una mostració, no? Però és una imatge que després té una permanència en el cap, no? Que tres jaunes són un litre. Fer aquesta experimentació, jo no recordo aprendre on explicar, i vaig dir, o sigui, ja ho sé que hi caben. Però veure-ho diferent, i sobretot per això que quedi tan arrant. Que a més podeu estar ben tranquils, perquè no m'han quedat omplertes del tot, perquè sortia amb molta força d'aigua i rebotava. Però encara que estiguessin plenes, allò de la tensió superficial de l'aigua fa una mica de curvatura i no acaba de vessar. Aquí ha quedat bastant arran. Després el problema serà sortint aquí perquè no ho vessa. Teniu també l'activitat aquí de l'aigua. Aquesta, de fet, ja l'hem comentat al començament com un exemple de quan podíem privilegiar cares o arestes, eh? Ho recordeu? Passem-la, doncs, ja, Joan, aquesta que... Aquesta. Mireu, el cub no l'hem portat perquè costa que s'aguanti, però construir un metre quadrat sí que val la pena fer-lo amb els nanos i que es posin aquí dintre, que mirin quan s'hi caben. Que es posin, anem a provar. Sí? Anem a provar. Vinga. Pugeu a veure quan s'hi cabrem. Allò de les manifestacions. Quan s'hi cabríem en un metre quadrat? Quan s'hi diríem? Abans de fer-ho. Quants? 9. Qui hem de març? 10. 9, 10. Vinga, venim a la primera fila. Va, vinga. Yes. A confiança, preteu-vos. Peces de mig metre, intentar construir un metre quadrat que no sigui quadrat, no perquè tenim la idea que el metre quadrat ha de ser quadrat i no té per què ser quadrat, és a dir, permet també jugar.
A veure, ara una mica així en plan de veure-ho només, eh? Això seria, per exemple, un exemple de transformació geomètrica. Agafar un tub d'aquests, que sense ells no sé què faríem a la vida, de ràdio de paper higiènic, i tallar-lo a trossets, eh? O sigui, convertir un cilindre, el xafem, es converteix en un rectangle. El tallem a trossos i llavors, com que ha agafat la forma, s'enganxa així i pot ser una estrella de Nadal o el que sigui, que es pot pintar per immersió. I és una manera d'haver passat d'una forma com el cilindre, passant per diverses formes fins a aconseguir una altra forma diferent. És un exemple de transformació geomètrica si els feu pensar en el que estan fent. Va? És una de les possibilitats. Això també és una activitat que hi ha. O bé, amb aquestes tires de cartolina que hi ha, aquí en teniu unes quantes, doncs podeu fer que els nanos n'agafin per fer un quadrat, per tant hagin de triar les que són de la mateixa mida, o que hagin de fer-ne rectangles i per tant hagin de triar doncs, parelles de la mateixa mida però diferents, etc. Quan teniu un quadrat podeu demanar, ara fes un triangle, què passa si fas un triangle, que me'n sobra una, i anar fent tot aquest tipus de coses, però amb aquests materials, que són tan senzills com agafar una cartolina i amb la cisalla anar fent entens per tota la classe amb una sola tortolina, podríem fer, per exemple, un problema i donar-los dues tires llargues, quatre de mitjanes i dues de petites, i demanar-los que facin un quadrat i un rectangle. I per fer un quadrat i un rectangle han de saber què estan buscant, perquè podrien fer dos rectangles. Eh? Podrien fer perfectament dels dos mitjans, fer-ne aparellar-los els uns amb els llargs, els altres amb els curts, els hi sortirien dos rectangles. Si han de treure un quadrat, han de tenir al cap el que estan buscant, va? I no cal que s'hi dongueu ordenades. Va? Una altra possibilitat, una altra activitat seria aquesta, la de no només reconèixer cercles i circunferències, no només retallar-les, que prens consciència de tallar tota la corba de la circunferència, sinó a més, ser ells el centre de la circunferència i viure'l com l'estan fent, no? Amb una fregona, fent així i girant, els surt la rodona. És una vivència completament diferent. I a més surten coses molt divertides, com per exemple unes nenes que deien no caminis, que si camines no estan. Eh? O sigui, has de girar, però no moure't del lloc. Una consciència del centre, una consciència de la distància que hi ha, perquè hi ha la barra que està marcant, que tota l'estona tenim la mateixa distància. És una altra de les coses que es pot fer i que és, diguéssim, geometria més constructiva, no tant només descriptiva. És una evidència d'aquest tipus que ajuda a descobrir coses de la circunferència. Des d'un punt de vista, habitualment no fa servir. Jo, per exemple, a primer d'ESO, habitualment, els demano que em defineixin què és una circunferència. Intenteu pensar una definició de circunferència. Doncs comencem amb una cosa rodona. Bueno, això és una elipse, qualsevol cosa. No, però més rodona. Comencem amb els matisos. Perquè no, és que és tancada, llavors ho comencen a precisar i dona igual ambivalències quan al final la definició de circunferència, menys una de les més importants, és que és tots els punts que distan d'un altre, que no anem centre. No? Això és una vivència que permet viure aquesta equidistància, permet viure el gir complet de 360 graus. I sembla que no, estem fent una tonteria, però estem fent una visió de la circunferència més viscuda que no, evidentment, amb el compàs. No? Tornem a estar al mateix lloc que estàvem quan dèiem això d'ordenar els nombres. Eh? O sigui, no som, els nens coneixen segurament igual els nombres, però el que saben de nombres els que han fet això, o el que saben de circunferències el que han fet això, és molt diferent. O sigui, la vivència que han tingut ells de ser el centre, una circunferència de crear-la és una cosa que els dona un coneixement que després, quan de més grans vagin aprenent coses sobre la circunferència, tindran. I després poden caminar, poden comptar amb passes tota la circunferència, poden comptar amb passes el diàmetre, veure que és el triple, aproximadament, i es pot fer tot un joc. Aquesta activitat no la fem, era aquesta que hem previst de fer, però per temps no. Són activitats de visualització, no visualització 2D, visualització 3D, que no acostumem a fer, i tornem a multilingüe. Aquí teniu quatre vistes
del mateix objecte. Quatre vistes laterals, eh? Com si li haguessin donat la volta. I el problema seria donar les peces de multilingue perquè fessin la construcció, que més o menys aquesta. És un vídeo, però no funciona. Tampoc ve més de més importància. Aquí un applet que funciona amb blocs d'aquests i que té moltes possibilitats. Perquè us dona un cos en negre i vosaltres aneu posant les peces, és en 3D, la podeu girar, permet construir, hi ha vegades que et dona una representació topològica, et diu, veus el quadrat de 4x4, posem-ne, i et diu, aquí n'hi ha 5 peces, aquí n'hi ha 3, aquí n'hi ha 2, aquí n'hi ha 1, i has de fer la construcció. És una plan que és molt, molt complet. No ho passem ja per qüestió d'hora. Teníem activitats, però aquestes són més típiques, del llibre de, miralls, que és aquest material que teniu aquí. No? És el llibre de miralls que els podeu construir, no cal comptar-ho, perquè té un conjunt de peces i un conjunt de figures a reconstruir. Doncs aquí ensenyàvem com fer una directa, però en un altre vídeo intentàvem ensenyar com buscar primer el patró mínim amb el mirall, vas deformant fins que trobes el patró mínim de la figura per fer-la amb el mínim de peces necessàries. Sempre es pot fer un pas més. Aquí una llibre molt típica aquesta, amb una tira de cartró. Aquest és amb cartró. O sigui, sí. El mirall és fet, això en venen, d'aquesta mena de miralls de paper, i enganxat amb una tira simplement de fer-lo, d'aquestes amples, i ja està, i es pot fer. Aquí el que es feia és, com abans amb la taula de multiplicar, anar obrint i tancant, i segons l'angle que obres, es veu el triangle, el quadrat, el pentàgon, l'hexàgon, després pots fer mesures, no? I pots anar jugant. També volia parlar una mica de materials per a estadística, i se'ns sembla molt senzill. Mireu, una cosa que es pot fer per començar l'estadística, que a vegades amb els petits costa més... Heu de beure molt de cafè per fer-la, per això, eh? Sí. Això és una taxa d'aquestes del Dolce Gusto. Eh? Abans ho fèiem amb un bloc de fusta, però ara això és molt més senzill. I llavors se'ls demanen als nens que cada cara hi enganxin una cosa. A començament de curs, en una posen, per exemple, el número de germans que tenen, a l'altra si, com van a l'escola, a l'altra totes les dades que vulgueu recollir. I llavors, de tant en tant, el que fan és dir, ara anem a veure quants nens tenen el mateix nombre de germans. I doncs tots els que en tenen un fan una fila, els que en tenen dos, els que en tenen tres, i els nens es queden molt parats de veure que amb el mateix bloc, unes vegades estan en el que guanya i altres en el que no guanya. I que, bueno, que això doncs és relatiu, depèn del que estem comptant, no? Dona molt de joc. I tenir un estri així, per en un moment determinat dir, aquí posant-hi el nom, tots els nens que volen anar a la muntanya i els nens que volen anar a la platja, doncs a punt no res, tens tots els noms dels nens i es pot comptar fàcilment. Aquí la maduixa de triomfa. Pregunta de la fruita i dius la maduixa. Una mica resum. Sí, resumim una mica el que hem dit abans. És bo manipular per la implicació que aconsegueix. Quan als nanos els hi dones un estri com aquest per representar el compte quilòmetres i el poden anar fent rodar i poden caminar mentre ho fan rodar, això els atreu molt més que no pas quan només els hi posem una cosa escrita i l'han de llegir i fer quatre operacions, i no costa gaire de fer-ho. Perquè afavoreix l'exploració, dèiem, perquè ajuda a concretar qüestions que impliquen un alt grau d'abstracció, com en el cas que dèiem de la piràmide del perímetre i l'àrea. Perquè permet ressaltar uns aspectes sobre els altres, això també ho hem vist, en aquest cas de la numeració i amb el de la geometria, i perquè ofereix models als que podem recórrer quan ja no tenim el material al davant. Si els anem proporcionant una colla d'imatges que després els ajuden a continuar pensant. Llavors, el que us volíem, l'altra cosa que volíem explicar una mica era que hem recorregut quasi de tots els blocs del currículum, numeració i càlcul, relacions i canvis, espai i forma, mesura i estadística i atzar, i en molts casos hem fet propostes que agafaven més d'un bloc de continguts, que tenen una especial potència aquestes. I hem fet coses en situacions de resolució de problemes, hem buscat com raonar i comprovar, hem representat representació i comunicació i les connexions, que és el que dèiem abans, no? De fer coses de més d'un bloc de continguts junts,
o bé connectar la matemàtica amb la realitat, que és l'altra gran connexió. De manera que fer servir material manipulable és altament recomanable i sobretot tenim ben clar què volem aconseguir. Molt bé. Alguns jocs on trobar recursos. Passaré relativament ràpid perquè us queda la presentació. Aquest sí que l'hem de parlar perquè jo com... Això és producte del CSIRE, per tant, és fill nostre, és important. Clar, no sé si ho coneix tothom? Sí? Doncs llavors no cal dir res més. Moltes de les, moltes enllaços que teniu aquí són elements de l'ARC, eh? Recordeu que l'ARC, en principi, són... Bueno, en principi no, en principi en final. Són propostes fetes per mestres, professors, és a dir, per gent de peu d'aula. O sigui, són persones que han provat una activitat a l'aula, han vist que els ha funcionat, hem valorat que té algun aspecte, diguem-ne, no massa estàndard, no trobat en els llibres de text, no automàtic, i s'estan recollint en l'ARC, i en matemàtiques teniu moltes propostes. Una altra, això és la web del Creamat. Jo no sé si l'heu visitat alguna vegada, si no feu-ho, perquè sempre tindrem informacions. A més, hi ha un lloc que us podeu registrar i més o menys un cop al mes enviem un correu amb les activitats que nosaltres tenim coneixement que s'estan fent de matemàtiques, que sigui una exposició, que sigui una jornada, que sigui un concurs que ha començat. Per tant, podeu tenir informació actualitzada. I com a recursos, en el menú lateral, més avall que sortia per això, tenim una secció que es diu estadística i una geometria, que vam fer fa dos cursos i fa un curs, on intentàvem posar activitats, propostes d'activitats, i de vegades una mateixa proposta ens arribava a cobrir d'infantil a batxillerat, o intentàvem, altres vegades no. Ens quedàvem pel mig. I tindreu com una dotzena o 15, no me'n recordo, propostes de geometria, més o menys de les mateixes estadístiques, i aquest any començàvem a investigar matemàtiques. De moment hem fet una proposta i la idea és cada 15 dies anar afegint alguna més i sempre procurant atendre des d'infantil, des de baix fins a dalt de tot, no? Que hi hagi alguna aglutinant, si pot ser una mateixa activitat, si no, doncs activitats diferents. Per tant, més que l'adreça, que t'ha matat el Google i aneu tirant. D'això és el Videomat, no sé si ho has de parlar, és un concurs en el que el Creamat participem en l'organització. Són vídeos de 3 minuts, com a molt, fets per alumnes, i és educació infantil també a batxillerat, que és evident que a primària a l'edició ajuda molt els mestres, això ja ho entenem, a secundària ho fan més ells, que són lemes matemàtiques per respondre preguntes, és a dir, el títol del vídeo ha de ser una pregunta, i el vídeo que ens explica és com la responen, no? El que fan i quina solució li donen. Jo penso que valdria la pena passar-ne un, no? Són 3 minuts i posarem un vídeo que ni va guanyar, perquè també té part de concurs, ni va guanyar, ja veieu que hi ha trossos que li falta el so, vull dir que no té una edició molt brillant, però pensem que val la pena, és una escola, perquè veieu, és una escola unitària del Solsonès, vull dir que es van fer coses molt... però jo penso que val la pena. L'escola que van intentar apuntar... Al començament de tardor es van plantejar quantes fulles devia tenir la vorera del pati. I llavors, imagineu-vos, penseu una quantitat, eh? I quan s'acabi el vídeo veureu si l'heu encertat gaire o no. Ara ens explicarà el vídeo, com a edició no seria un gran exemple, perquè per exemple tant de text no s'ha de posar, perquè costa de llegir, de fet d'alguna manera tot això que ens expliquen ja ens ho expliquen després amb el vídeo, però perquè veieu el tipus de preguntes i la feina que es pot generar. Aneu pensant per això quantes fulles pot tenir una vorera, eh? Una mica lent, no? El que fan és posar la caixa sota la vorera i la deixen en un lloc i cada setmana la canvien. Llavors comencen a comptar.
però comptant les fulles d'una setmana, no? Sí, les que cauen a la caixa, no compten més que hi ha. I ens explicaven que després anàvem els més petits de tots i els hi posàvem fulles. Això van saber quan van conèixer un parlament del mestre que l'havia de fer. I bueno, ja s'ha quedat parada la morena, per tant la primera part de la feina està acabada. I això se'ls va córrer bé? L'any passat vam fer un altre... Tesorarem el radi lligant un cordill a la morena. Penso que hi ajudava el mestre, eh? Però bueno, per això estem, eh? Ens paguen per alguna cosa. Sí, tu pots conduir que arribin, no? Tracta de fer les preguntes. I el mètode i els nombres, o sigui, el mètode es fa servir i les quantitats més o menys sortien, però sorprenent, eh? Hi ha mig milió de fulles. Això perquè veiéssim un... Era que l'any de concursar, el primer any van mirar quantes llavors de... El compte aquí dels escacs, i era si li cabia el camió en part d'un d'ells, i va fer el que vam veure que no, si no els hi cabia. Més coses, a veure, el MACA també és part del FECINA, el Museu de Matemàtiques de Catalunya, i si no heu anat, encara, doncs aprofiteu, per públic i famílies està obert dimecres a la tarda i dimecres al matí, perquè no és un museu estable, és una exposició... Li diuen exposició per Tornadero, que tenen a Tornellà, ja buscareu a la web exactament on està. Si us has de recomanar, us recomano que aneu aquest diumenge. Perquè aquest diumenge fan una festa especial perquè és el centenari de Martin Gardner, que era un gran divulgador de matemàtiques, i aquest va ser el centenari justament ahir. Llavors aquest diumenge munten tot un festival al voltant de la matemàtica reactiva i de l'homenatge a Martin Gardner. A més de l'exposició, hi ha tota aquesta festa. Per anar-hi amb els nens de primària, ara mateix només pot ser 5 i 6-7, però estan treballant en materials per poder obrir des d'infantil fins a 5-è, diguéssim, aviat. Molt bé. Hi ha aquí algunes webs que recomanem. Una de les que recomanem més és la del PubMat. PubMat és una web que mantenen el David Barba i la Cecília Calvo. L'Eduard Reus és bastant conegut també per estar amb el 15è i el seu soci és el següent convidat de la festa que tenim aquí, que és el Lluís Segarra. En aquest blog, ara el tenen una mica parat, però durant uns quants anys cada setmana proposen una activitat, cada setmana. Per tant, hi ha un fotiment. Mira, aquesta per exemple... És de la taula del 0 al 100, però l'activitat és descompondre amb un trencaclosques. La tallen i després la tornen. I fer-la muntar. I en tenen... Hi ha de tot. I de materials manipulables n'hi ha moltes. I també cobreix primària i és infantil, potser no tant. Ells mateixos tenen l'espai Jordi Esteve, que són aquestes de materials manipulables. I aquí, clicant cada imatge, pots anar a fitxes de treball amb suggeriments de com... utilitzar a l'aula cadascun d'aquests materials. També tenen un bloc d'àplets, que van començar a no pagar, és a dir, són molt actius. Trobareu els àplets per una banda, els materials manipulables per l'altra i les propostes d'activitats d'aula. Una web que pot anar molt bé per l'educació infantil, per exemple, aprenent matemàtiques.
treballem molt també amb materials i a vegades expliquen com fer-los amb materials molt senzills. No, amb pals de polo, bueno, sempre també estan donant idees i a més tenen venda. Aquesta és una pàgina absolutament d'Applets, és australiana, si no recordo malament, i per exemple l'Apple que havia connectat allò dels nombres d'aquells de 374, aquí és. I també hi ha alguns aquests de graella tapada, aquell que és un, com una carta que tapa uns punts, també és un Applet d'aquest estil. En tenen de molt interessants. Aquesta és una pàgina d'anglès molt bona. Veieu que està classificat per edats, també. Per tant, aquí, i fan enriquir les matemàtiques. És a dir, busquen activitats i com enriquir-les, com millorar-les per treballar-les. I aquí col·laboren molt professorat. I molt bons amb avaluació, també. No només amb activitats per fer, sinó per avaluar. No us ho acabareu pas. La pàgina Illuminations, que és una pàgina de tablets de l'Associació Nord-Americana de Professorat de Matemàtiques, la NCTA. I llavors aquí també podeu fer cerca filtrant per edats i filtrant per continguts. A l'Applet aquell de l'Osito era d'aquí. Aquest és un clàssic que també veieu per temes i per edats. I aquesta, l'avantatge és que tots els apres els tenen en castellà. Els tenen en anglès. Això de que parlin d'àlgebra a Tinder, ells tenen un apartat d'àlgebra des de parvulari. I tot el que es treballa a patrons, es treballa a l'àlgebra. La classificació també, la sèrie... La pàgina de l'Institut Freud Dental, que també té apres molt bons, el d'aquell dels blocs que no m'he ensenyat però comentat és d'aquí, i per numeració de nens petits tenen de magnífics. El problema està que aquesta pàgina s'ha quedat antiga perquè funcioni correctament a l'ordinador. Perquè amb això del Java, que ara tot el que anava en Java ha deixat de funcionar, fins que no, els altres ho van arreglar, no han fet el Flash o ActiveDesign, van canviar el model, però aquests no, sembla que se'ls ha acabat el pressupost, no continuen treballant, i alguns funcionen i altres. Això va una mica a loteria. I jo, per exemple, el que he fet és desinstal·lar el Java. Em diu que actualitzi, que no. He desinstal·lat el Java i m'he instal·lat una versió més antiga. Desinstal·laré una versió antiga i llavors funciona. Perquè és una qüestió que demana unes normes de seguretat que els actuals no tenen. No? Llavors buscar una versió a 6 o així. I res més per avui, que ja... Bona, no? Voy a preguntar una cosa.